Tossa es recupera avui d'una festa major molt intensa. Han estat tres dies de gran activitat, amb moltes experiències i anècdotes per recordar. La més cridanera és que els propis veïns han hagut d'oficiar la missa solemne en honor als dos patrons de la vila, Santa Magdalena i Sant Cristòfol. Amb l'ajuda d'internet s'ha pogut seguir amb la tradició un any més, que també marca la benedicció dels pans i el popular sucamulla. Aquesta última és una de les activitats que diferencien la celebració de Toses. He pogut contactar amb el mossèn i es veu que no s'ha tingut un lapsus de l'agenda, a l'hora d'apuntar-se no va quedar prou ben escrit i ens ha demanat sobretot disculpes, que mira que ens ha guiat una mica el que podíem fer, de beneir una mica, bueno, fer una mica de pregària, que és el que s'ha fet amb la col·laboració de gent que estan més habituats en aquests temes. També hi ha hagut gran participació en altres activitats programades, com la tarda de concert o els jocs gegants, que han fet les delícies de petits i grans. A més, el sopar popular, que serveix per donar el tret d'inici a la festa, compta cada vegada amb més adeptes. La festa major és el resultat d'un treball comú entre la Comissió de Festes i l'Ajuntament. I ens ho passem sincerament molt bé. Per destacar-ho, doncs ho hem de destacar tot. Fem festes, digue-li com a l'antiga, amb concert de tarda, amb ball de nit, amb joc pels nens, i ha estat tot collonut. Aquest 2018 el temps ha acompanyat més del que s'esperava. Les previsions, en aquest sentit, eren bastant més pessimistes.